L'Abel és un ratolí amb sort. Té tot el que pot esperar de la vida. Una llar còmoda i acollidora, una educació exquisida i l'amor de l'Amanda, la seva encantadora esposa. Un dia d'agost decideixen sortir a fer un pícnic al mig del bosc. Entre pans de formatge fresc, ousos de guatlla, cebetes, olives i caviar negre. Una estona de críquet, lectura i migdia de l'ombra de les falgueres. Hauria estat el dia perfecte si no fos per la tempesta furiosa que es desferma a mitja tarda i la torrentada que s'endú l'Abel riu avall. L'aigua l'escupa en una petita illa de riu envoltada de forts corrents, impossible de sortir-ne nedant. La tardor, l'hivern, la primavera passen mentre aprèn a construir un aixopluc, buscar provisions, a gaudir de la soledat i a trobar la manera de tornar a casa.